I think that Europe is going to change, independent of Merkel's ways. Crec que Europa canviarà amb independència, que Merkel deixi la política. L'enyorarem, n'estic segur. Molts d'europeus l'enyoraran. Per dir-ho, però, d'una manera senzilla, la vida continuarà, fins i tot sense ella. El CDU, els conservadors, l'enyoraran més que tota la resta, crec jo. Però no estic segur de si el mateix CDU ho sap, això. Hi ha hagut canvis dins el partit i aquests canvis han contribuït a la decisió de Merkel d'abandonar la política. Ella va tenir problemes amb el soci bavarès, SCU, que també són democristians, però la relació s'ha refredat durant els anys. Merkel was a special kind of Christian conservative politician. Merkel era una política d'una classe especial de cristians conservadors. Es va criar a l'antiga RDA, República Democràtica Alemanya, sota administració socialista. Va ser part del sistema, però no va jugar un rol dins el sistema. Té uns orígens familiars religiosos. Son pare era un pastor protestant que havia viscut a Hamburg, a la part occidental, però que va decidir anar a viure a la part oriental. L'església a la RDA necessitava gent que estigués conforme amb el sistema, però que conegués maneres de conviure amb el sistema. Son pare era una d'aquestes persones. Jo no diria que fos un home que estigués a l'esquerra del corrent majoritari a l'Alemanya occidental, però tampoc no estava a l'esquerra a la RDA. Aquesta va ser la manera com Merkel es va criar i això la va fer la persona que és. I d'aquesta manera va entrar en política. La gran sorpresa d'aquesta situació d'ara ha estat que al sud, a les enquestes d'opinió, ens hem adonat que l'SPD, els socialistes, van en augment. L'SPD era un partit que se n'anava per avall durant els darrers anys. No era per una mala actuació, sinó per un candidat no gaire atractiu. I la gent estava cansada dels socialistes, i en canvi estaven fascinats per Merkel, i a més s'hi havien avesat. I cal tenir en compte que per a molts de votants, Merkel ja era socialdemòcrata a bastament, perquè era una demòcrata cristiana que oferia idees de socialdemocràcia. Heu de saber que al començament de la seva carrera, Merkel no era una líder, no era un tipus de líder, però va avançar cap a la posició de líder. Va calmar la gent i va ser considerada una dona de compromís. Aquest és un dels motius pels quals la gent se'n va enamorar de Merkel durant el pas dels anys, en concret 16 anys. Massa opcions, la qual cosa pot venir de nou als espanyols. Allò cert és que haurà de ser un govern de coalició. El més probable és que sigui una coalició de tres partits. One option where two parties may be together. Per fer un govern de dos partits, just hi ha una opció. 50% plus minus one. Els conservadors i els socialistes. Aquesta possibilitat, però, la veig molt improbable, perquè tots dos partits n'han quedat plens un de l'altre. Aquesta és una de les grans decepcions que una persona pot tenir com a activista demòcrata europeu. És decebedor veure com dos partits històrics com aquests, en al·lusió al PP i PSOE, es bloquegen un a l'altre en temes de cooperació. Jo crec que compromís en la política espanyola és una paraula bruta.
I jo crec que això és dolent per Espanya i també ho és per Europa. Això em fa pensar en polítiques més pròpies de països com Hongria i Polònia. Observant la política espanyola durant aquests darrers 25 anys, tinc el sentiment que fins i tot Aznar tenia més compromís amb l'Estat que el que hi tenen ara els joves del PP. Evidentment, aquests joves estan sota la influència dretana del PP i del mateix Aznar. Però aquesta nova gent realment només té frases fetes radicals. Em sap greu dir-ho perquè me n'hauria de mantenir al marge. Però com que visc aquí, part de l'any, he esdevingut un observador de l'entorn. I m'entem que no estaria molt content en aquesta situació. I tampoc no és que sigui molt entusiasta del PSOE. I'm not very impressed with the PSOE either. I was a big fan of. Sí que després de Franco vaig ser un gran fan de Felipe González. After Franco, after the change of Felipe González, of course, and of course, you're right. You have. Efectivament, això són problemes que nosaltres no tenim. That we don't have. El que sí tenim són les conseqüències de la unificació. La qual cosa no és exactament una qüestió nacional com ho són Catalunya o el País Basc. Encara, però, és difícil viure amb aquesta qüestió. La gent dels estats de l'est, tant si voten pels conservadors com pels socialistes o pels verds, leftist party or greens, tenen el sentiment que ells són ciutadans de segona classe. La deu de Merkel no influirà en les relacions entre Alemanya i la meravellosa illa de Mallorca o de les Balears en el seu conjunt. Això no hi té res a veure. De fet, Merkel no troba a faltar venir de manera més regular a les Balears o de venir-hi en qualsevol cas. La seva retirada té poc a veure amb les relacions turístiques. El coronavirus és una altra cosa. El corona encara serà un problema durant una temporada. Alemanya és un dels països, juntament amb França, que és un dels grans, d'alguna manera, motors, impulsors, del projecte europeu d'integració. Durant aquests 16 anys que Angela Merkel ha estat en el poder, que particularment era la primera dona que accedia a la cancelleria alemanya i que ha estat la cancellera que juntament amb Helmut Kohl més temps ha ocupat el poder durant el seu, durant tots aquests 16 anys, Alemanya ha tingut un paper molt actiu en el que ha estat la construcció europea. Si l'any 2008 se va adoptar una postura molt restrictiva, és a dir, de no donar el bé públic, de retirar en els serveis socials, ara s'ha fet el plantejament invers, s'ha adoptat una política molt keynesiana, que se diu que és que invertir moltíssim, és a dir, que els poders públics s'endeutin perquè tinguin recursos per ajudar les persones. Però Alemanya va tenir molt clar que la sortida de la crisi s'havia de fer en el bé públic, no? I per això s'ha permès per primera vegada que la Unió Europea emeti deute pública i que aquesta deute pública tots els estats responguin. Jo crec que la Unió Europea confia molt encara en el lideratge, d'alguna manera, en l'ascendència que pugui tenir Alemanya i particularment el seix franco-alemany. El compromís d'Alemanya en la Unió Europea és claríssim. De fet, també és vera que dins del que són les institucions alemanyes, els grans llocs de responsabilitat han estat copats per alemanys. De fet, és peculiar, no?, que la presidenta de la Comissió sigui Alemanya, sempre havia estat d'un país mitjà, petit, però al final se va imposar, per així com se van configurar les institucions, aquesta dona, Ursula von der Leyen, que havia estat ministra
de defensa i de família amb, amb Na. Bé, jo crec que segurament és una dona que transmet una certa cordialitat, una certa diàleg, és a dir, no és una dona de postures molt extremes, sinó que sembla com una persona molt de sa concòrdia. I jo crec que això dins Alemanya se percep i té uns índexs de popularitat que altíssims. També ha estat una dona que ha tingut capacitat de modificar posicions perquè considerava que no tenia sentit, d'alguna manera, tenir postures fixes en relació a determinades qüestions, com per exemple el matrimoni homosexual. La CDU, que és un partit conservador, era contrari en principi a el que era la legalització del matrimoni entre parelles de persones del mateix sexe. Això era la postura inicial. Després Angela Merkel va veure que d'alguna manera no tenia sentit aquesta postura perquè segurament la societat és molt rica, és molt plural. Alemanya, en Merkel, també ha estat molt crítica en països de l'est que d'alguna manera han duit a terme pràctiques que són contraris en els valors de la mateixa Unió Europea. Estem parlant en Polònia, en Hongria, que han duit a terme polítiques contràries a independència del poder judicial, contràries també, ara hi ha aquesta polèmica a Alemanya sobre Polònia, sobre que determinades coses sobre les parelles homosexuals no se poden ensenyar a les escoles. A Hongria hi ha hagut restriccions també en temes de llibertat de premsa i d'expressió. Ella està molt crítica en el sentit de que la Unió Europea és una unió de valors fonamentada en l'estat de dret, en els drets humans, i no és admissible que determinats països, particularment que reben grans quantitats de fons europeus, boicotegin o siguin contraris a determinades a valors europeus. No? Bé, sembla clar que d'alguna manera la CDU i la CSU a Alemanya, per fet d'estar dins el Partit Popular Europeu, on hi ha també el PP, són germans ideològicament amb el PP espanyol, i el PSOE és d'alguna manera també germà de l'SPD. Jo crec que en relació a Espanya el que canvia en aquests dos partits alemanys és d'alguna manera la cultura del consens, de la no crispació i de la recerca d'actuacions conjuntes per fer front a problemes que en definitiva afecten a la ciutadania. El fet de que aquests dos partits ideològicament tan distints com puguin ser els socialdemòcrates i els conservadors hagin estat capaços, no ara sinó abans també, de compartir governs de coalició, jo crec que això és molt positiu des del punt de vista de la cultura política que hi ha a Alemanya. I a Espanya, malauradament, aquesta cultura política no existeix. Espanya és, d'alguna manera, és un enfrontament constant que no va a cap banda i que, en definitiva, suposa enquistar els problemes i no resoldre els problemes de la ciutadania. A Alemanya això sembla que ho tenen més clar, o la classe política té un nivell més alt. Jo crec que això no haurà canvis. Els alemanys jo crec que valoren molt positivament les Illes Balears i ells volen, és un destí turístic molt important. I en el final, el turisme a les Illes Balears necessita que les coses a Alemanya econòmicament vagin bé, perquè després la gent tindrà recursos econòmics i tindrà ganes de fer 10 dies, 15 dies de vacances en el Mediterrani, particularment a les Illes Balears, que és un destí molt cotitzat a Alemanya. Jo crec que la política no canviarà substancialment el fet de que Balears continua sent un destí turístic important per Alemanya.